Candlelight per Bridgerton. Soc una gran fan de Bridgerton. Recordo quan vaig veure la primera temporada de la sèrie i després em vaig llegir els 8 llibres que la formen. Per això, quan ens vam assabentar que feien aquest espectacle, no ho vam dubtar ni un segon. Ho vam fer al Seminari Conciliar de Barcelona. El lloc està bé, però té algunes mancances en accessibilitat. Només arribar, hi ha un esglaó una mica incòmode de superar. Després, un tram amb llambordes i la rampa d'accés. Un cop dins, després d'ensenyar les entrades, ens van acompanyar fins a l'ascensor. Era prou ample, però poc profund. I en el meu cas, amb una cadira més gran, van haver de treure el reposapeus per poder entrar. A la sala, l'espai per a PMR tan sols consisteix a apartar un parell de cadires per col·locar-hi la teva. Tot i això, la visió de l'escenari és bona. A més, en aquest espai s'hi fan altres espectacles del mateix estil.